La sessió plenària és procedir a la constitució del nou Ajuntament de Bellvei a la vista dels resultats que es van produir a les eleccions municipals passat dia 26 de maig de 2019, convocats per Reial Decret 209/2019 d'1 d'abril, pel qual es convoquen eleccions locals. D'acord amb l'acte de proclamació de la Junta Electoral de Zona de Vendrell, manifesta els vots obtinguts per cada candidatura essent els següents. Més Bellvei, 334 vots. Activem Bellvei Junts, 302 vots. Partida Socialista de Catalunya, candidatura Progrés, 275 vots. Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, 132 vots. El procediment de constitució de l'Ajuntament de Bellvei, de conformitat amb el que disposa l'article 195 i següents de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny, del règim electoral general i l'article 37 del Real Decret 2568/1986 de 28 de novembre, pel qual s'aprova el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, implica la realització de les següents operacions. Les corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de l'acció, llevat que s'hagin presentat recurs contenciós electoral contra la proclamació dels regidors electes. En aquest supòsit, es constitueixen el 40è dia posterior a les eleccions. Constitució de la mesa d'edat formada pels regidors, regidores electes de major i menor edat, la mesa declararà constituïda la corporació, si concorreixen la majoria absoluta dels regidors electes. En cas contrari, es celebrarà sessió dos dies després, quedant constituïda la corporació qualsevol que fos el nombre de regidors presents. Acreditació de regidors electes davant de la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el document nacional d'identitat. Jurament o promesa del càrrec de regidor, regidora. Elecció d'alcalde, alcaldessa. La presentació de les eleccions dels regidors i les regidores al constituir-se la corporació i a l'inici de mandat, ja que l'article 75.7 de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local ha de posar en relació amb l'article 108.8 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general, que estableix que per tal d'adquirir la plena condició dels seus càrrecs, els regidors i les regidores, abans de jurar-lo o prometre'l, hauran de complementar la resta de requisits exigits per lleis o reglaments. En conseqüència, tots els membres de les corporacions locals estan obligats a formular, abans de la presa de possessió, les corresponents declaracions. La Junta Electoral Central, en reiterats acords, ha determinat que la manca de presentació de les declaracions d'interessos impedeix als regidors, les regidores, prendre possessió del càrrec. Però no hi ha cap precepte que reguli els efectes de no fer-ho al finalitzar el seu mandat o quan variïn la circumstància ni la possible utilització de mitjans per obligar-los o obligar-les. Tots els regidors dels càrrecs electes han presentat en temps i forma la declaració de patrimoni i d'activitats. Per tant, poden prendre possessió. Tot seguit, es procedeix a formar la mesa d'edat. Per això es convida a que pugin a l'estrada la senyora Núria Güell del Campo i la senyora Carmen Cancino López, assumint la presidència electa de mesa d'edat, que és la senyora Núria Güell del Campo, quan vulguin. Bon dia a tothom. Es declara oberta la sessió per la Constitució de l'Ajuntament de Bellvei. Té la paraula el senyor secretari per anar cridant de forma individual a cada regidor i regidora electe, a efecte d'acreditar la seva personalitat. Ara n'hi enumant cada un i es pon a l'estrada. En aquest moment la presidenta de la mesa d'edat us tragarà la credencial i vosaltres us identifiqueu i penseu a la mesa. Senyor Gerard Colet i Manyà. Senyor Josep Carles Calofet Recasens. Senyora Mercedes Martín Navarro.
Senyora Carolina Granado Plegazuelos. Senyora Íngrid Sales Batet. Senyor José Agustín Huerta Rodrigo. Senyora Ángeles Grande Robledillo. Senyora Núria Güell del Campo, tu li entregues la credencial. Vale? Mires, ja està. Ja està, això per tu. Senyora Carmen Cancino López. Senyor Xavier Lladó Montoliu. I finalment el senyor Enrique Chicano Pérez. En la sessió plenària s'han presentat 11 càrrecs electes d'un total d'11, per la qual cosa assisteix majoria absoluta i quòrum suficient per a la separació de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors i regidors electes, si existeix algun regidor o regidora a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes en els seus articles 177 i 178, Llei Orgànica 5/1985 del 19 de juny, del règim electoral general, que ho manifesti en aquest moment. Algú té alguna cosa a dir? No? Seguidament, atès que no hi ha cap regidor o regidora afectat per aquesta causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament o promesa de l'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida a tots els regidors i regidores a posar-se drets i se sol·licita que el secretari procedeixi a la lectura de la fórmula legal del jurament o promesa, llegint a continuació de forma individual els noms de tots els regidors i regidores electes a l'efecte de que responguin si ho juro o si ho prometo. Jureu, ho prometeu per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Bellvei, amb lleialtat del rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, senyor Gerard Colet i Manyà. Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Josep Carles Galofé Requesens. Sí, juro. I vull afegir que per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Mercedes Martín Navarro. Sí, prometo. Senyora Carolina Granado Plegazuelos. Sí, prometo. Senyora Íngrid Sala Batet. Sí, prometo. Senyor José Agustín Huerta Rodrigo, perdó. Sí, ho prometo. Senyora Ángeles Grande Robledillo. Sí, prometo. Senyora, Núria Güell del Campo. Sí, prometo. Senyora Carmen Cancino López. Sí, prometo. Senyor Xavier Lladó Montoliu. Sí, prometo per imperatiu legal, per la llibertat d'expressió i per un Bellvei millor. I finalment el senyor Enrique Chicano Pérez. Sí, prometo.
Queda constituït l'Ajuntament de Bellvei per fet d'haver concorregut la majoria absoluta dels seus membres electes i haver pres possessió del seu càrrec de regidor. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa el secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. L'article 196 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general estableix el procediment per a l'elecció de l'alcalde alcaldessa. Poden ser candidats els electes que encapçalin els corresponents llistes. Si algú d'ells obté la majoria absoluta del vot de regidors, regidora és proclamat alcalde o alcaldessa. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde o alcaldessa, el regidor o regidora encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resultarà per sorteig. Jo proposo a la senyora presidenta de la mesa que decideixi quin tipus de vot vol fer en nomenament d'alcalde. Si és vot en nominatiu, a mà alçada, vostè decidirà. Si és per majoria absoluta, pues decideixo mà alçada. Tothom d'acord? D'acord? Per unanimitat, per mà alçada. D'acord? Sí. Queden proclamades les candidatures següents. Gerard Colet Mañé per Més Bellvei. Ingrid Sales Batet per Activem Bellvei Junts. Núria Güell del Campo, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Enrique Chicano Pérez, Ciudadans, Partido de la Ciudadanía. Vots a favor del cap de llista de Més Bellvei, Gerard Colet Mañé. Voteu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Vots a favor del cap de llista d'Activem Bellvei Junts, Ingrid Sales Batet. 3. Vots de Núria Güell del Campo, Partit Socialista de Catalunya, candidatura del Progrés. Cap. I finalment, Enrique Chicano Pérez, Ciutadans, Partit de la Ciutadania. Realitzat l'escrutini i els resultats següents són... 7. Vots a favor. És aquí, posa. Aquí. Vots a favor d'aquí, 7. Vots a favor de Gerard Colet per Més Bellvei, 7. Vots a favor d'Ingrid Sales Batet, Activem Bellvei Junts, 3. Vots a favor de Núria Güell del Campo, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, 0. Vots a favor Enrique Chicano Pérez, Ciutadans, Partit de la Ciutadania, 1. Per tant, queda declarat com a alcalde de Bellvei Gerard Colet Mañé. Si accepta el carrer d'alcalde. Li ha de posar, li ha de fer dret o dret o sentada. Acceptes el càrrec de ser alcalde de Bellvei? Sí, l'accepto. D'acceptar-ho, li prego al senyor secretari el fet que produeixi a la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'acatament de la Constitució. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de cara d'alcalde de l'Ajuntament de Bellvei amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia? Sí, prometo, per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el meu compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Molt bé. En aquest moment, la presidenta de la mesa ha de sortir i ha posat aquí el nou alcalde. Senyor alcalde Gerard Colet Mañé, pot ocupar vostè la presidència. Vaja de la pare.
Acte seguit, es pot obrir un torn d'intervencions a tot cap de llista de l'agrupació de lectors i partit polític. De menys edat, va menys vots, amb major vots. Així que sí, el senyor Enrique Chicano Pérez vol dir alguna cosa, intervenció de menys del partit polític o l'agrupació electoral, de menys a més vots. Buenos días, vecinos y vecinas de Bellvei. Solo decir unas breves palabras para expresar mi felicitación por los resultados del pasado día 26 de mayo a las formaciones de MES Bellvei y PSC, encabezados por el señor Gerard Collet y la señora Nuria Güell, respectivamente, y por el pacto de gobierno que han firmado. Felicitar también a la formación de Activem Bellvei y a su cabeza de lista, la señora Ingrid Salas. Y agradecer, porque la gratitud debería ser un acto constante de cada hora, de cada día, de toda la vida, de corazón, a todos mis compañeros y compañeras por su trabajo, su paciencia y su tesón, por confiar en mí en este proyecto. Agradecer también a las 132 personas que votaron y confiaron en la lista de Ciudadanos Bellvei. Decirles que no les defraudaremos, porque ese es el compromiso que adquirimos desde el primer día. Decirles que nuestras acciones se regirán en base al servicio de todos los ciudadanos del Bellvei y Baronía, defendiendo los intereses generales, los intereses de todos, haciendo una oposición firme pero constructiva, dando apoyo a todos los proyectos que sean beneficiosos para el municipio o mostrando las críticas más enérgicas ante lo que no se haga bien. Agradecer también a mis amigos y a mi familia su paciencia y perseverancia por apoyarme en los buenos y malos momentos. Por último, quiero dar un consejo al nuevo Ejecutivo que va a gobernar estos próximos 4 años. Creo firmemente que casi todo es cuestión de actitud. No se trata del trabajo que haya, sino de cómo afrontarlo, porque el éxito depende del esfuerzo constante. Así que ánimo y que tengáis mucha suerte en la gestión municipal. Gracias. Tornem a dir bon dia a tothom. Gràcies pel company regidor Enric Chicano. Treballarem tot el que hàgim de treballar tots i procurarem tirar el poble endavant entre tots i sobretot amb l'equip de govern que formarem amb el proper ple, amb el cartipàs que hi ha. Ja, com s'ha dit, s'ha fet un pacte entre MES Bellvei i el Partit Socialista. Estem contents, sabem que hi ha gent aquí que no té experiència de regidors nous. Vull agrair als nostres votants els vots que es van donar i per això ha sigut que hi hagi 3 regidors del Partit Socialista, amb el Javi i la Carmen. Tots 3 començarem a treballar per tirar endavant amb Bellvei i amb el Gerard contínuament junts perquè puguem fer-ho. També volia agrair a la meva família, particularment perquè m'ha ajudat tot aquest procés de la campanya i tot el que portem fins ara. I com sabeu tots, jo he passat un any molt malament, però tot s'ha de tirar endavant i espero treballar com he treballat ara o més, perquè s'ha de treballar molt per portar a Bellvei endavant. També agrair a Activem Bellvei i a tot el conjunt del consistori, el secretari també perquè haurà d'ajudar bastant en tot aquest procés, amb el tema tot de burocràcia de papers, però sobretot dedico aquest esforç i tot el que estem fent i el que farem a Bellvei, ja sabeu en qui, que crec que m'està escoltant i m'ha servit de molta ajuda. Gràcies a tots i a treballar. Ingrid Sales Batet. Bon dia. Primer de tot volíem donar les gràcies a tots els votants que vam tenir, la gent que ens va donar la confiança i els que no, doncs pensem que potser la pròxima vegada serem mereixedors. Nosaltres al final no hem pogut arribar on volíem arribar, volíem entrar a governar, volíem fer un pacte amb consens. Pensem que la voluntat del poble ha sigut
que sigui tot molt repartit, que sigui tot molt igualat, i volíem nosaltres fer un govern amb els partits més votats. No ha pogut ser, ho hem intentat, no hem demanat res a canvi, no hem tingut cap dèria d'alcaldia, ni cap dèria de cadires, ni de carteres, només volíem entrar a governar i treballar. I al final doncs, no ha pogut ser possible. Però igualment nosaltres desitgem moltes sorts i molts encerts i nosaltres tenim la mà estesa per treballar pel poble, que és per això que estem, per treballar. Gràcies. I finalment el senyor Gerard Colet i Mañé. Bé, doncs bon dia. Primer donar l'enhorabona a tots els companys regidors que formem part de l'Ajuntament de Bellvei, perquè tots estem aquí perquè hem decidit treballar pel poble més enllà de totes les nostres diferències. Després també personalment agrair també a la meva família que m'han recolzat des del primer dia, els meus companys del grup, i més enllà de tota la gent que ens hagi pogut donar suport el dia 26 amb el seu vot, agrair a tothom que va anar a votar perquè va fer Bellvei una mica millor. I bueno, personalment, allí hi ha dos personatges que són amics meus, que tenen molta culpa de que estigui avui aquí dalt. Els vull agrair també tot el que han fet per mi, el que hem parlat i el que hem patit. I la veritat és que tothom, tots els companys ho han dit, des d'aquí l'Ajuntament el que ens proposem tots i totes, des de l'oposició o des del govern, és treballar per al poble, perquè Bellvei tiri endavant, perquè pensem que té unes possibilitats que són inimaginables realment, i treballarem per això, per tots i per totes, ens voteixi o no, és igual, treballarem per tots i sempre estem a la vostra disposició. Gràcies. La sessió dona per acabada.